per tu. I quan vulguis tots plegats. Molt per parlar, molt per viure. Provem-ho en català. Molt per parlar, molt per viure. Generalitat de Catalunya. Tarragona Ràdio. Les 10:07. Doncs avui estem parlant molt d'esport i d'activitat física en aquest Dia Mundial, dia de fet de l'educació física al carrer, i si aneu a hores d'ara cap a la zona de plaça Corsini hi haurà molta activitat de la que n'hem parlat, l'obertura del programa amb el Ramon Quadrat. Hem parlat amb els professionals de l'activitat física i l'esport de Catalunya avui amb aquesta jornada que fan al llarg de la ciutat i del territori, a nivell també de tota Catalunya. I ara parlem d'un acte que es farà aquest proper divendres a través del Col·legi de l'Advocacia de Tarragona, divendres al matí, la jornada Dret de l'Esport, Esport i Igualtat, per fer, en definitiva, visible que l'esport femení pot ser, i és, de fet, un referent en l'actual societat com a model d'èxit, de professionalitat, però, a més també, descobrir quins són encara, avui, els impediments que provoquen que aquest no es pugui desenvolupar en la seva totalitat. Es farà a través de conferències de persones que viuen i treballen l'esport femení en el seu dia a dia, conferències i també 3 taules rodones amb esportistes d'èlit que parlaran del paper de la dona en l'esport professional, del lideratge femení també en entitats esportives, i la darrera que anirà sobre les claus de l'auge del futbol femení, més que evident, d'un temps sensat, tot i que també fa temps que se'n practica. En parlem aquí als estudis amb Lourdes Guibernau, advocada i presidenta de la secció de Dret de l'Esport del Col·legi de l'ICAT. Què tal? Molt bon dia, Lourdes, benvinguda. Hola, bon dia. Ben retrobada. Sí, gràcies. Ben retrobada a l'antena Tarragona Ràdio, i la Fina Méndez, que és la presidenta, que és de la Comissió d'Igualtat també del Col·legi. Fina, què tal? Molt bon dia. Molt bon dia, molt bé, gràcies. Qui va tenir la idea de fer aquesta jornada? Com va sorgir la idea? Ara en parlarem d'aquí dels ponents i de tot el que es parlarà, perquè serà un matí molt interessant, perquè puguin explicar en primera persona això, com es viu aquests ítems que hem explicat des de l'àmbit personal dels diferents esportistes. Però com va sorgir la idea i per què? Per quina raó? Bueno, va començar tot quan les fèmines de la selecció espanyola de futbol van guanyar el Mundial i vam estar parlant amb la Fina de fer alguna cosa, sobretot com un homenatge, degut a que era algo insòlit, que no havia passat mai, i que estàvem molt orgullosos de que la nostra selecció femenina hagués triomfat en un Mundial de futbol. En un primer moment vam intentar contactar amb algunes d'elles, vam intentar fer-ho, no sé, abans de final d'any, i va ser bastant impossible perquè no vam aconseguir posar-nos en contacte amb cap de les jugadores. Si havíem de parlar amb elles, vam intentar-ho per Instagram, havia de ser a través dels representants. Vam intentar contactar els representants a través d'Instagram i van passar de nosaltres. No ens van, almenys a mi, no em van ni en contestar. Va intentar-ho a través de 2. Va intentar també a través d'un company que havia fet el màster esportiu amb mi, que coneixia un representant d'una jugadora d'aquí del Barça. I 3 quarts del mateix van dir que no, es van negar... Bueno, suposo que va ser tot motivat per l'escàndol de Rubiales i les van frenar una mica que fessin declaracions, que participessin en taules rodones, conferències i de més, i llavors ho vam deixar una mica així en l'aire. Van passar els mesos i quan s'apropava el dia 9 de març, potser el mes de febrer vam trobar-nos amb el 8 de març, perdó. La Fina i jo ens vam trobar i vam dir, què? Ho tornem a posar en marxa i fem alguna cosa conjuntament la Comissió d'Igualtat i la Comissió d'Esport i muntem alguna cosa? I no res. I va sorgir la idea i vam començar a veure'ns per posar en marxa el tema. De la violència en l'esport en parlareu, Fina, de fet en parlaràs tu també com a presidenta de la Comissió de Conciliació, Polítiques per la Igualtat i d'Atenció Col·legial. I parlarà la Carla Vall, que també és especialista en delictes violents, per tant hi ha un apartat
d'això, de la violència en el món de l'esport específic, que se'n parlarà, no? Correcte. Hem cregut convenient d'introduir, perquè sobretot, i ho veiem molt, no? Doncs, en molts cops, tant a la televisió, sobretot de vegades, no? Que surten moltes notícies de violència amb les àrbitres, amb coses que sobretot vers les dones, no? Llavors hem cregut convenient donar-li, a banda des del punt de vista, com podeu veure dintre el programa, el programa s'enfoca des de diferents punts de vista, des del lideratge, des de les esportistes d'alt nivell, i específicament hem cregut que s'havia de parlar de la violència dintre l'esport, i per això hem volgut portar amb una companya advocada de Barcelona, especialista, és penalista i criminòloga, i especialista en violència vers les dones i delictes violents. Llavors ella ens parlarà de les conseqüències jurídiques que poden tenir les violències dintre de l'esport, i tant jurídiques des del punt de vista penal com del punt de vista civil. Hem cregut convenient que això és molt important també, perquè aquesta violència també té conseqüències. Una crac, la Carla Vall. Mentre parlaves, he entrat a la seva pàgina web de la Carla, i de fet té una dilatada experiència en aquesta especialitat en concret. És una referent en aquest àmbit. Sí, totalment. Hi haurà portat casos que no... De fet, és l'advocada de la Jenny Hermoso. La Carla Vall és la lletrada de la Jennifer Hermoso. No ho volia dir jo, però ja que ho cito. Sí. Bueno, a més a més, és especialista en temes de violència sobre la dona, i porta temes molt importants, i a més, entre d'altres, és la lletrada de la Jennifer Hermoso, amb el cas Rubiales. La jornada comença abans, a les 9, de fet arrenca a les 9 del matí, 9:45, per ser exactes, i aquí hi haurà taula rodona parlant de lideratge femení en entitats esportives. Veig que tenim l'Estefania Serrano, la Isabel Pérez, l'Andrea Massanti, la Vito Fuster, per tant, amb models d'èxit, no? Per exemple, l'Estefania al Consell Esportiu, o l'Andrea com a presidenta d'un club històric molt relatat a la ciutat de Centenari, i la Vito com a una gran esportista d'èlit. La Isabel no l'ha connectat, però secretària general de la UFEC, que també és una entitat que també, i suposo que tradicionalment també ha estat presidida per homes, no? Bueno, ella és la secretària general, el president és un home, però ella és la secretària general de la Unió de Federacions Esportives de Catalunya. És una entitat que agrupa totes les federacions esportives de Catalunya i dona suport i una mica d'assessorament per qüestions que puguin tindre. És una entitat pública, depenent de la Generalitat, i llavors la seva funció és donar suport i recolzament en aquestes entitats públiques. Bueno, públiques no, perquè les federacions no són entitats públiques, sinó que són privades amb competències delegades per part de l'administració. És que ja vaig veient els noms que els teniu per aquí, però l'acte és obert a la ciutadania? És a dir, que tothom que vulgui podrà anar-hi? Sí. A través de la pàgina web i pots accedir amb un codi QR que pots inscriure't, és gratuït, és per tothom. Crec que és un acte en el que hauria de participar o vindre molta gent, perquè és una taula rodona, hi ha torn de preguntes, la gent pot participar, col·laborar, fer preguntes als ponents, es vol treure molta informació respecte a l'esport femení, al lideratge femení, i en realitat no solament hi haurà dones, perquè també hi ha homes, i crec que això és el que destaca el fet de que els ponents que venen en cada una de les 3 taules tinguin la seva rellevància, tenint en compte que hi ha homes que defensen el paper de les dones en l'esport, i concretament és la taula del futbol, que és l'última de les taules, que es fa des de la 1, me sembla, de 1 a 2, i realment és digne de participar la gent a vindre, i animem que vingui la gent i que participi si volen preguntar, crec que és una oportunitat a Tarragona que crec que no és habitual que es facin aquest tipus de jornades, i estem molt, molt orgulloses de ser pioners amb això. Aquesta última taula, per cert, la modera el company d'aquesta casa, Joan Andreu Pérez, company d'esports, i veig que teniu federacions de futbol, la gallega, la de Navarra també, no? Sí. De futbol.
intervencions parlant de futbol femení. Sí. A veure, hi ha de la Federació Navarra tenim la secretària general, que és l'única dona secretària general d'una federació de futbol a Espanya. Per tant, és l'única que quan va a una reunió solament és ella, no hi ha ningú més. I llavors de la Federació Gallega tenim un company, l'Amancio Varela, que ve en representació de la Federació Gallega i és el que porta el futbol femení a la Federació Gallega. També, si em permeteu, crec que és important, hi ha l'Amanda Gutiérrez. L'Amanda Gutiérrez és la presidenta de l'associació FutPro, és el sindicat del futbol femení, que també és advocada, també aquesta noia, és lletrada, i va ser ella la fundadora, per això és la presidenta i la fundadora del sindicat FutPro que acull i que engloba a les futbolistes femenines, i penso que el futbol femení, i llavors penso que és una oportunitat per preguntar-li i per treure informació sobre específicament sobre les condicions del futbol femení, sobre les diferències salarials i d'entre d'altres coses. La salarial és la més evident, i penso que pot ser que és una persona dintre la taula que també se li pot treure molt de suc. Aquí s'obria la caixa dels trons, perquè les desigualtats són abismals, i elles també omplen estadis. Sí. Elles també omplen estadis. Hi ha un tema de dret d'imatges, que clar, aquí hi ha moltes variables. Però el tema més evident, i no sé si és sobretot la diferència salarial i les diferències econòmiques que tenen les futbolistes professionals amb els futbolistes professionals, i tot i que omplen estadis, sembla ser que no són tan rentables, el futbol femení no és tan rentable com el futbol masculí, i aquest entenc jo que és un dels principals problemes, perquè també existeixin aquestes diferències. I també afegiria que en aquesta taula l'hem volgut equilibrar, en general, posar tant les institucions com són les federacions, posar la representació sindical, diguem, d'una manera o una altra, de les jugadores, i també hem posat una altra persona, que és el Javi Guix, que és el president de la Fundació Futbol Base de Reus, que és una fundació que fomenta el futbol femení. És una persona molt intensa en el món del futbol femení, que ho viu des de fa molts anys, que bàsicament és la seva vida, i crec que ell pot donar-nos una visió molt directa de la repercussió que ha tingut últimament aquest esport femení, i la que tenien fins aleshores. També hi ha una altra taula, que és la de les 12, que és la de les esportistes d'èlit, d'alt nivell, professionals, és a dir, d'esportistes dones. Hi ha una noia, que és de Reus, que em sembla que jugava abans al Reus, però ara està jugant a l'Europa, i que ella també probablement ens pot donar el seu testimoni de com ha viscut aquest boom del futbol, perquè ella des que té 12 anys està jugant a futbol, ara en té 19, i crec que pot donar la seva visió molt directa. Perquè es fa una idea, ho dic perquè és un nom molt conegut, Alexia Putellas, guanyadora de la pilota d'or. Ella, el seu salari ronda els 150.000 euros anuals més o menys, ja prima, el que equival al sou d'un futbolista masculí tirant baix en una setmana, però dic perquè es feu la idea una mica de la desproporció que hi ha, i omplen estadis, perquè estan omplint estadis. Sí. El tema dels drets televisius, aquí hi ha complexitat. Serà interessant també que expliquin en primera persona que estan dins de com es veu la realitat, perquè és una realitat. I a l'auge, que l'auge és més que evident, del futbol femení. I a més, hi ha un apunt, i el que ha costat arribar a signar aquest conveni, perquè el conveni de futbol femení de les jugadores va costar la vida signar aquest conveni, perquè és que no en tenia, i no en tenia, ni les condicions eren, molt bàsiques i amb una diferència encara més abismal. I tot i així, es va aconseguir signar el conveni, però continuem. I entenc jo, o el que es diu, o entenem que segurament és per això, pel benefici que pot reportar el club.
bàsicament jo crec que el tema aquest tema de futbol femení es centrarà molt amb la pujada, la fama que ha agafat arrel del... És a dir, el moment clau va ser el guanyar el Mundial, que va començar doncs, a donar una certa rellevància al futbol femení d'aquest país i que a poc espero que anem pujant. El que passa és que pugen molt a poc. Si veiem històricament el primer club de futbol femení que es va crear a Anglaterra a finals del segle XVIII, fins a meitats del segle XX no se li va donar cap tipus de rellevància dintre de les institucions futbolístiques mundials com pot ser la FIFA o UEFA. Per tant, vam estar més de 50 anys per arribar a ser reconegudes com a futbolistes i com a membres d'un club que podem fer participar en lligues per part de les institucions mundials del futbol. I així, a poc, el camí és lent i hi ha molts impediments de molts tipus, no? A més, jo hi voldria afegir una cosa, perquè no només és un tema salarial, sinó també és un tema de conciliació. El tema de la conciliació amb les esportistes d'alt nivell i les esportistes professionals, conciliació de la vida laboral i familiar, és bastant complexa, i penso que això també pot ser un tema que sortirà en aquesta taula, la de les 12, que és a les d'esportistes d'alt nivell, perquè és complicat. Bueno, és complicat. Tenim casos, no?, com els casos que més es coneixen, el de la Gemma Mengual, per exemple, quan va ser mare, ara l'Anna Peleteiro, que tot i així, no sé si ha fet plata o bronze a l'últim campionat que ha participat amb una nena petita, ha estat 2 anys fora, però tot i així ella estava molt orgullosa, no?, diu, he tingut la meva filla, continuo com a esportista professional, però bueno, és molt complicat, molt complex, no? Penso que és un tema que també es pot tractar o es tractarà amb aquesta taula. Interessant també el que expliqui la Paula, la Paula Rodríguez, que és àrbitre de la Lliga Francesa de bàsquet, en aquest cas, no? Potser el bàsquet no... Va estar, em sembla que ja no hi està. Vaig parlar amb ella i em va dir que havia tornat i havia deixat la Lliga Francesa, però bueno, que ha estat força temps. El bàsquet no sé si potser és més civilitzat que el futbol, Entenc jo com a nivell d'escridassades de públic i això, no? Potser una mica més, sí. És més trepidant. Una mica més, sí. És una mica més, i a veure, a part de la Paula, que ella ens podrà parlar portant a la taula de les esportistes sobre la violència en l'esport, la Paula, també tenim una altra esportista en la taula de les esportistes que va ser olímpica amb la selecció espanyola de bàsquet, que és la Lucila Pasqua. És una noia que va fundar l'Associació Espanyola de Jugadores de Bàsquet, la presideix, i ha estat jugant amb el Cadí la Seu durant molts anys, i em sembla que deu ser l'últim equip que ha jugat, i ara està ja treballant, psicòleg, i està treballant a la Universitat de Múrcia, i pujarà per participar a les jornades. Vull dir que tenim ponents que venen expressament des de diferents llocs de la península. Venen la Lucila ve de Múrcia, i hem dit abans que en tenim una que ve de Pamplona, una altra que ve de dalt a Pontevedra, i crec que la rellevància i la il·lusió i les ganes que li hem posat perquè això tiri endavant i funcioni són molt grans, i demanem que la gent s'animi, perquè estarà molt, molt i molt bé, i no seran les últimes. Esperem continuar muntant més jornades d'aquest tipus. Dret de l'esport, Esport Igualtat, aquest divendres. Recordeu, a partir de 2:15, aquí a la seu, al carrer Enric Dussó, aquí darrere. Sí. La seu del il·lustre Col·legi d'Advocacia de Tarragona. Haureu d'anar molt amb el timing, perquè clar, és que hi ha molts ponents aquí, haurà de marcar el ritme, perquè no anem a l'hora d'anar a la vermut. A les taules de 4 tenen un quart d'hora per parlar cadascú, i han de deixar 5 minuts per poder fer una mica de ronda de preguntes, per tant, me sembla que hauran d'anar molt de pressa, però bueno, ja ho veurem com ho muntem. Lo breu, quan més breu, millor, allò que al final s'ha d'anar concís, i els missatges són molt potents, a més, perquè veig que totes les ponents tenen, i els ponents també tindran coses molt interessants a dir, que serà difícil també buscar un titular per resumir tot el que passarà, però passaran moltes coses. Sí, jo crec que donarà molt de joc, i que amb independència de les preguntes que els moderadors tenim preparades, sortiran preguntes noves i aportacions i coses
coses que ens poden donar idees de cap a on anem, cap on va l'esport femení i evidentment, que cada vegada té més embranzida. I tornant a el que ha comentat la Fina, en relació a la conciliació, aquest és el més... Per mi ja no és el sou i els ingressos. És el que hi ha moltes esportistes dones que quan arriben al seu zènit de l'esport han de triar entre esport i família. O família. I esport i família, n'hi ha algunes que tenen la sort de poder-ho compaginar, però jo personalment crec que és bastant complicat. És molt difícil. I per això, doncs, el cas que dèiem abans, al final la Gemma Mengual ho ha hagut de deixar. I com ella, suposo, i ella que era esportista olímpica, doncs a un nivell més baix segurament que encara és més difícil. I doncs segurament que al final moltes esportistes, doncs, com que no tenen aquesta opció, doncs opten per la família moltes vegades. El tema també del recolzament econòmic, quan em vols dedicar a l'esport d'èlit, al tenir suport de clubs, entitats, suport econòmic per poder competir, perquè a vegades ho has d'assumir tu la teva pròpia butxaca, o els pares, o qui sigui, quan ets jove, no? Mira, en relació amb aquest aspecte, hi ha una ponent a la taula de les esportistes que ens podrà explicar una mica com funciona això. Jo vaig intentar portar a la directora general de les beques ADO del Consell Superior d'Esports, perquè vam coincidir amb un curs de mediació esportiva que vaig fer i tinc amistat amb ella. I em va costar una mica que vingués, m'ha dit al final que no podia vindre perquè, suposo que donada la feina que desenvolupa i la seva funció dintre del Consell Superior d'Esports, el posar-la en una taula a parlar de temes de dona i d'igualtat és una mica complicat i és incòmode. Llavors tenim a la Sara Salom, que va competir a nivell internacional amb hípica, que va estar al Blume, al centre Blume, al centre d'alt rendiment Blume de Madrid, i es va preparar allà, i ella va rebre ajuts i beques esportives per part del Consell Superior d'Esports, i ella ens podrà explicar una mica com se pot viure de l'esport sense treballar, com aquell qui diu, en un club, en un gimnàs o fent, sinó que vivint del que a tu t'agrada i de la teva passió. Molt recomanable. De fet, jo crec que fareu curt, la sala quedarà petita. Esperem. Tindrem gent dreta, al fons allò que passa habitualment. Haurem de posar pantalles de LEDs a fora del Col·legi d'Advocats. Educació física, aquesta jornada, jornada de dret de l'esport, esport i igualtat, aquest divendres, molt recomanable, a 2:15 del matí fins a les 2 més o menys, aquí al carrer Enric Dussó, la seu del Col·legi de l'Advocacia, i avui n'hem volgut parlar amb la Lourdes Guibernau i amb la Fina Méndez, que també intervindran amb respectives taules. Que sigui un èxit i que en vinguin moltes més, que no sigui això el que dèieu, que no sigui l'última, que en vinguin més. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. La veu de Tarragona. ¡Atención, Tarragona! Vuelve Fofito con su nuevo espectáculo Viva el Circo 2. Más magia, más circo y más diversión. Increíbles malabaristas, el gran marco y la bicicleta más pequeña del mundo. Y en primicia mundial, danza aérea con drones. Del 13 al 28 de abril en el Nou Estadi, Tarragona. Protecció Civil de l'Ajuntament de Tarragona us informa que el proper dimecres 24 d'abril, a les 12 hores, es realitzarà una prova de sirenes d'avís de risc químic. Sonaran les sirenes i s'enviarà una alerta al telèfon mòbil. Participa i confina't a l'edifici més proper. No et quedis al carrer. 29è Festival Dixieland de Tarragona. Del dijous 25 al diumenge 28 d'abril. Viu 4 intenses jornades amb una 50ena de concerts i activitats. 26 espais, 9 estrenes i 20 bandes procedents d'Andalusia, Múrcia, Madrid i Catalunya que inundaran els carrers, mercats i locals de Tarragona des del matí fins a la nit, oferint els ritmes més joves i els més clàssics. Ajuntament de Tarragona. La Tecla a Casa, servei d'atenció a domicili per a persones grans i dependents amb el segell de qualitat i professionalitat de la xarxa Santa Tecla. La Tecla a Casa posa a disposició de les famílies una àmplia gamma de serveis per facilitar la vida